Temps de descompte. Bona tarda, benvinguts novament a Temps de Descompte, un programa en el que intentem comentar l'actualitat esportiva, però en el que sobretot ens dediquem a celebrar els escassos èxits i a patir les nombroses desfetes del Barça. Bé, i a resar perquè el Nàpols no ens encardi 4 i ens enviï cap a casa 8ens. Felicitats, Xavi, només t'han fet falta un parell d'anys per començar a fer una mica d'autocrítica a les rodes de premsa. Avui passem a un altre nivell i una altra dimensió en aquest programa, i és que no només ens acompanyen el Lluc i el Pol. Bona tarda, Lluc, bona tarda, Pol. Hola. Sinó que, a més, tenim entre nosaltres, sortit de la Masia, màxim golejador de temporada passada a la Lliga Polonesa, ni més ni menys que actualment militant en el Legia Varsòvia, Marc Gual. Com estàs, Marc? Legia Com es nota, que esteu acostumats a això? Hòstia. Va estar guai, Hòstia, no volem tornar, tio, volem cada dia. No juga poc, jo crec, aquelles setmanes. Un partit més que ha estat de puta mare. Partit més allà entre Ens hem acostumat molt ràpid a la bona vida, Hòstia, tu. Bueno, què? Sí, em sembla que el Lluc porta avui preparat una mini presentació així una mica... Ja he dit, ja que l'hem enganyat per venir, dic, almenys li preparem una cosa una mica... Amb cara llums. Una mica maca. Doncs farem una mica de presentació, no?, perquè la gent poca gent que n'hi haurà a Catalunya que conegui el Marc. Que conegui una mica el personatge que tenim aquí avui amb nosaltres. Doncs avui hem comès la temeritat de pujar el llistó tan alt, però tant, que a partir d'aquí tot el que puguem fer ens pot semblar insults o insubstancial. I és que avui ens visita un veritable esportista de superèlit, una persona que quan nosaltres amb 18 anys ens estàvem acabant l'última rusta d'un porro a les 6 del matí, després d'una nit a Titus, ell ja havia dormit les seves 8 hores, s'havia esmorzat el seu iogurt de creatina amb avena i fet uns legos per treballar el focus mental, així que avui el xoc de realitats marcarà bastant el programa. Per començar deixant 4 pinzellades sobre l'envergadura del personatge que ens visita avui, aquest Panxo es va passejar amb la cigala fora per la segona A en el seu debut al futbol professional, sent el màxim golejador de la segona volta, hat-trick inclòs en 40 minuts i convocat amb la sub-21 amb jugadors com Rodri, Mikel Merino, Asensio, etc. No content amb això, i després de fer el Willy Fox per la segona divisió espanyola, de sud a nord passant pel centre, decideix comandar el front ucraïnès en un acte heroic i encara sense condecorar per acabar exiliat a Białystok, on enfundat amb la senyera del Jagiellonia, és el màxim golejador i millor davanter de la Lliga Polonesa de l'any passat, amb 16 gols i 8 assistències. Per acabar fitxant per l'Legia de Varsòvia, un gegant del país, amb el qual ja s'han classificat per setzents de la Conference League. Tant el seu estil de vestir personal, que va arribar a les seves màximes cotes amb el tratge d'armilla de cap d'obres de la B20 que va tenir els pabrons de posar-se a la gala de premis de la Lliga Polaca, els seus tatuatges que van des de Mickey Mouse a Son Goku, i aquest posat una mica de què polles m'estàs dient us podrien fer pensar, hòstia, un altre futbolista subnormal, prototípic. Doncs no! Espereu, cabrons, espereu una mica. Tant el seu llarg pas per la cantera del Barça com les diferents situacions i contextos viscuts al llarg de la seva carrera com a futbolista professional dins del negoci del futbol, tinc la sensació que li han conformat una visió molt realista, quasi pragmàtica, sobre la professió de futbolista i com moure's en aquest mar d'interessos creuats. Aquest cert escepticisme, que a vegades pot representar una mica la pèrdua d'aquell romanticisme o emocionalitat pròpies d'arrelar en algun projecte o a altres nivells, també és un reflex molt interessant de les experiències reals que aquest sistema de mercat i competència fa viure als seus participants, que comencen des de petits amb la il·lusió de ser futbolistes i que a poc van moldejant els seus somnis segons la sort en forma d'entrenadors, directors esportius, decisions pròpies, contextos i alineaments d'interessos que els hi toqui viure. Arrelat a Badalona, on sempre que pot corre a tornar per veure família i amics, els quals no dubta en integrar com a part de la mateixa. Alma mater i organitzador dels Jocs Familiars per Sant Esteve, i és que sí, som una família que ens agrada allargar el 26 amb uns beures i jocs per passar-ho bé. Bueno, aquest any la Txell no, però bueno.
I junts ens ho passem bé fotent l'umpa-lumpa. Hem estat des de fotent carta en mà esperant a veure la rateta on entrava a la porta en el joc del Badiu, fins a tenir el marit yanqui de la nostra cosina tombant gots amb una mitja ficada al cap quan l'atracador d'una joieria just després d'haver-se zumbat 20 canelons. En Marc ha mantingut els amics de sempre i el seu caràcter i el marxar tan d'hora de casa li han fet molt fàcil fer amics per allà on ha passat. Professional de cavapeus, s'ha implicat tota la vida al 100% per arribar on és ara, i qui digui que la vida futbolista és senzilla és segurament perquè directament no en té ni idea, tot el que implica. Això no vol dir que al Marc no li agrada la festa i la juerga, joder, si li agrada. Però fins i tot en això sembla que el nostre protagonista d'avui ho hagi planificat sempre quan el moment competitiu i el cos li ha permès fer-ho. La seva família coincideix en que el Marc és una persona amb les idees clares, aquesta competència personal que es reflecteix en moltes de les actituds amb les quals afronta la vida, és la que li ha permès segurament aguantar els moments més difícils on la pressió social ha sigut molt, molt forta. O quan camps de més de 30.000 persones esperen a la mínima cagada per tirar-se-te a sobre. I és que sí, encara que no ho hagi fet massa evident, patologia clara de la nostra generació el fet de no explicar els nostres sentiments, sobretot quan ho passem malament, hi ha hagut moments durs que a hòsties han acabat d'esculpir el paio que tenim aquí assegut. Un tio amb el que pots discutir a tot i acceptarà i tolerarà sempre la teva opinió, però que per moure'l de les seves conviccions necessitaràs temps i ganes. Vamos, que a vegades no saps com li entren aquestes gorres que porta el que veuràs que pot arribar a ser. Però després el col·lega és prou intel·ligent com per, mentre segueix fent aquella cara de ni sí ni no, quedar-se amb les 4 coses que li poden interessar sense això arribar a donar el braç a tòrcer. Hi ha gent que podria entendre la seva manera d'afrontar la vida com un no m'interessa massa el que passa al món, però segurament és més un lema de vida basat en l'Hakuna Matata, viu i deixa viure, lema amb el qual aquí comulguem a tope, afegint el component de cagar-nos des d'aquí amb la gent que ens fa bullir la sang una mica dia a dia. Ja vaig acabant, per no avorrir-vos. Marc Gual, àlies el Recortitos, de golejador d'àrea a mitja punta i de 10 atacant versàtil. Tenim la plena convicció que el teu màxim nivell encara està per explotar. Tots al teu voltant hem viscut i vivim com hooligans als teus passos en aquesta jungla que és el futbol i estem molt contents de veure't feliç i compromès amb el que fas. Avui d'aquí sorgeix des del temps d'escompte un nou grup de suport a MG28. Jo personalment, com a cosins i havent compartit piques de FIFA, de pista, de partits a mort en el passadís de casa teva, em fa especial il·lusió que primer de tot no dubtessis ni un moment de l'hora que et vam dir de venir i segon que avui un especial de Nadal estiguis aquí amb nosaltres. Marc, benvingut al Temps d'Escompte. Una dedicatòria especial ja que venies aquí a la Pili i a la Marisol, que hi ha gent que omplien de vida on anaven i que malgrat ara no hi són, que aquest programa va per elles. I com diu ta germana, Marc, sabem que ens tenim uns als altres, tot i la distància, i que ens trobem a faltar. Tot i això, i aquí ho afegeixo jo, sempre que puguem ens hauríem de dir t'estimo, demostrar-ho de la manera que sigui, un petit gest, una paraula, i jo, Marc, sé que ho fas. Marc, t'estimem, ets un tio autèntic i per això ets aquí, no per perseguir una pilota com un politoxicòman de la Verneda buscant un pico de cavall a les 5 del matí. Això és casa teva i esperem que puguis considerar-te una mica part de la família. Si no foties al final el politoxicòman de la Verneda no estàs content. No, és que era tot ja massa emocional, havíem d'acabar sortint-ne per poder començar a parlar normal, tio. Sí, ha estat a puta mare, la veritat que sí. Aquí contribucions de família i amics que ho hem acatat bastant. S'ha notat alguna. L'alcabrós i la mirada, Home, la veritat que de tots els dies que hauries pogut venir, que vinguis al especial fin de año, per d'alguna manera, és un puntasso. Bueno, a veure, també estan a Polònia, no és fàcil venir. Clar, correcte, sí. Però sí, evidentment, ja quan van venir ells ja vaig dir, a la mínia que estigui aquí, de cap. També ens ha ajudat que a Polònia per Nadal no tinguem els ous de jugar-hi fins al febrer, si no... És que tenir els ous de jugar ja amb el fred que fot és de penjat, Sí, no. Nosaltres ho vam patir una mica i encara no era. I no ho veu patir del tot. Ja, pues sort, perquè si no... Sí, sentint tot el que has comentat a la presentació, el seu seria pensar que la majoria de preguntes aniran enfocades al futbol, i bé, en part sí, però en part tot el contrari, perquè també, vull dir... Home, sí, jo aprofitaré per fer-li preguntes així relacionades al futbol, que a vegades amb la família així tampoc t'acabes fent, en plan...
pots fer el que et surti de la polla aquí, no jutjarem ni... No som de jutjar, no? No. Però, què ha de dir, així com el primer canvi o l'últim canvi, que és el que fas d'Ucrània a Polònia, el canvi de país, una mica com l'has viscut, així, tant a nivell de canvi de lliga, de ser en el primer any ser quasi dels millors jugadors de la lliga polonesa, havent arribat així com a una mica mig desconegut a un equip que tampoc no era de la primera categoria. Com vius tu aquest canvi després d'Ucrània, el que vius, a començar una nova lliga amb un projecte que pot sortir bé o... A veure, és una miqueta complicat perquè sobretot vens del moment de la guerra, no penses en el futbol en aquell moment, i tot és no començar de zero, però sinó reenganxar-te un altre cop, perquè el teu cap no està en el futbol recentment. Aleshores no és fàcil, i sí que vaig estar aquests 6 partits després d'estar a Ucrània abans de començar una nova temporada, i també vaig tenir una miqueta la sort de fer 3 gols amb 6 partits i ajudar l'equip a salvar-se, i vaig dir, bueno, si he estat allà ho he fet bé venint d'aquesta situació, dic jo que si estic un any sencer enganxat des del principi és bastant probable que vagi bé, i això va ser una miqueta el per què vaig tornar allà i vaig firmar un any sencer. I sí que a Ucrània tampoc veig que jugui gaire temps, i no sé com és molt bé el futbol d'allà, però sí que amb Polònia comparat amb Espanya hi ha bastanta diferència, sobretot tema tàctic i tècnic no és tan alt. Aleshores per mi és molt més fàcil crear ocasions. Les defenses no és el mateix. Aquí a Espanya se't tanca el Getafe i fes-li un gol al Getafe amb 11 defenses. Allà no és el mateix, i sobretot en un equip que no és dels importants. Ara sí que és veritat que en el Legia es nota una miqueta més la defensa, que els equips es tanquen més perquè saben com jugues, saben que ets millor, i és una miqueta més complicat, però sobretot abans amb el Jagiellonia doncs els equips et jugaven d'un partit normal i no van al 100% a vegades, i se't fa més fàcil la cosa. Sí, ho has notat tu això, que l'any passat amb una estructura que éreu vosaltres més els que aneu a la transició, no tant de fase d'organització ofensiva, que ara sí que veus els vostres partits, quanta fase de pilota teniu, si deu tenir possessions mitges per sobre els 60. Sí, mitja de possessió tenim 60% mínim. I també és veritat que ara tothom que juga contra tu és el partit de l'any. Això fa molt, és com quan jugues contra el Barça o el Madrid, és el partit de l'any i ho dones tot. I no sé 100% segur si tots els equips, però em sembla que el 90% dels equips que juguen contra nosaltres els següents 2 partits no guanyen ni un. Perquè ho deixen tot aquella setmana i les 2 setmanes següents estan recuperant encara. I sí que és veritat que hi ha partits que perdem contra equips que dius, com collons perds aquest partit, perquè no guanyen ni a la seva iaia. Contra els últims desgraciats que ho perden abans de venir cap aquí, no? Clar, que dius, tio, com perds aquests que estaven al descens. Clar, és l'efecte que a vegades aquí, quan diuen els jugadors del Barça i Madrid, sembla una excusa, en plan, calla, que saps? Però que en altres escales... Jo abans ho pensava, dic, que és igual que juguis contra qui sigui. I no és el mateix. Quan jugues contra els 2 o 3 bons de la Lliga, el partit és diferent i tothom... I més competint a Europa, també. Clar, això també es nota. Competint a Europa jugues cada setmana 2 partits i sembla que no, però les cames pesen una miqueta més. Clar, si no sé, em vas dir que tu aquest any en 4 o 5 mesos havies jugat ja més partits iguals que tot l'any passat. Porto 3... Nosaltres hem jugat 34 partits i jo n'he jugat 33. I l'any passat, amb tota la temporada, em vaig jugar 32, perquè a la Copa ens van eliminar a segona ronda i jo el primer partit no el vaig jugar perquè era un equip de 4a divisió, i ara aquest any he jugat més partits que en un any sencer, en 5 mesos, i clar... Així estaves com vam arribar a l'hotel, que sembla que deixin fot un pal pel cul. Sí, que em feia mal des de l'orella fins al taló, i es nota, clar. Vols fotre l'esprint i no és fàcil fer-lo. I no hi ha piles. Clar. Sí que és veritat que també els entrenem poc, perquè tampoc tens temps,
Però clar, que no és el mateix un entreno que pots anar al 50% i tal, i vas amb els teus que no vas al 100%, que després arriba un partit i només la tensió d'estar allà i estar al banquillo i tal, encara que no juguis, allò et dona més que un entreno. Sí, això és molt, no? La dinàmica aquesta diferent de planificació de la setmana entre l'any passat o el que tu has tingut aquí a Espanya. Clar, també, sí, jo sempre, durant tota la meva carrera, he jugat de cap de setmana en cap de setmana. Com a molt jugaves una setmana tant en tant la Copa entre setmana. Clar, hi ha plans de partit que teníeu, entre la recuperació i teníeu quasi 5 dies per plantejar... Que tu durant cada setmana feies mínim un entreno fort o un entreno de força al gimnàs i tal. Ara no hi ha temps. Jo no tinc temps de fer un entreno de força. Clar, és més recuperació, I el que haig de fer és fer petits detalls que tu dius, vale, sí que et serveixen, però no és el mateix. Jo no tinc el mateix múscul que tenia l'any passat, perquè l'any passat el podia treballar molt més, perquè tenia temps durant la setmana. Aquest any no tinc temps, perquè si faig un entreno de força, el partit arriba i li dic a l'entrenador, bueno, ho sento molt, però no em puc ni moure. Clar, és que realment no hi ha cap microcicle o macrocicle íntegre més o menys decent que inclogui com 3 dies de màxim rendiment, saps, de màxima... Això ho tens en competició europea, ho tens sempre, és recuperació... Sí, és partit-recuperació, no hi ha més. Això ens va de puta mare realment, perquè la gent que ens escolta encara no siguin molts, i són... I evidentment doncs, segueixen molt més la Lliga Espanyola que la polonesa, com és obvi. És evidentment. I ens va de puta mare les comparatives que ens estàs fent, perquè tant el tema de que doncs, amb el Leixà quan juguen contra vosaltres és el partit de l'any, com precisament el tema dels entrenos, són coses que sentim molt a les rodes de premsa, però clar, les persones a pie, per entendre'ns, no sabem fins a quin punt de rellevant és, no sabem fins a quin punt afecta. I ja tenir algú que ens ho explica de primera mà, de dir, cony, sí, evidentment es nota. El número de partits que has comentat, evidentment, és una borrada, la comparativa. O sigui, no té absolutament res a veure. No, sí, jo tota la vida he jugat a futbol i jo pensava que no era amb aquesta magnitud sense haver-ho fet, però ara que ho he fet dic, és que és normal que ho diguin perquè és que es nota, 100%. Sí. I tu ser un jugador que al final no t'has lesionat tampoc gaire ni de gaire gravetat. Per això, que jo per mi trencaments musculars i així no, l'últim que m'he fet és perquè m'han donat un cop i no pots evitar-ho perquè et donen un cop, però si no, amb els últims 3 anys jo per mi sol no m'he lesionat. Inclús ara aquesta temporada estic aguantant 33 partits sense lesionar-me, que està bastant bé. Crec que sóc el jugador que ha participat en més partits de l'equip. Sí, a més porteu jugant des de juliol les 3 fases prèvies de la conferència. Però això és més perquè tu fora de l'entorn del club també tens una preparació que tu fas, no? Tant alimentària com de descans com de... Sí, evidentment. A veure, si vols ser un futbolista professional d'un nivell decent, t'has de cuidar en tots els àmbits. Creus que companys del teu vestidor es cuiden tant com tu o ets com... Bueno, tens de tot. Hi ha algun que és un malalt del menjar que al mil·límetre tot, i després tens un altre que es fot cada setmana 2 McDonald's i 4 hamburgueses. Però ho noteu això dins del tema de lesions, de rendiment? Evidentment. I per molt que no ho notis durant els 6 mesos que portem ara, a la llarga se t'acaba notant. Igualment, tots aquests que no es cuiden d'aquesta manera, que es retiraran com a tard als 35. I el que es cuida al mil·límetre farà com Joaquín, que es retira als 40, als 41. Això es nota molt. També et lesiones més o menys, però sí que si vols tenir un cert nivell i cuidar-te és essencial. Sí, ara que has fet servir aquest exemple, creus que Joaquín és el perfil... No dic que jo cregui ni que sigui ni que no, però creus que és el perfil que s'ho mira al mil·límetre realment? No s'ho mira al mil·límetre, però es cuida molt més del que gent es creu. Sí, no? Perquè sí que és molt graciós i tot això, però per darrere es cuida molt, que això és les coses que la gent no veu, però jo estic 100% segur que si ha arribat a aquest nivell, a aquesta edat, és que s'ha cuidat. No sé, realment costa imaginar que no sigui així, perquè efectivament, com tu dius, amb 40 tacos encara podeu tenir... El Dibut va dir alguna cosa, tio? Et va treure aquell parell de... No les tens clavades, tira el... Sí, al final del partit ja li vaig dir, tio, cabron. Dibu Martínez contra l'Aston Villa. Què més et donava deixar-me un gol, cabron? Sí que es va riure i tal, però bueno, sí, a la tornada com que no va jugar ja li vaig dir, clar, tens por ara, i es va començar a riure, però
Sí, això... Un bon penjat. Però això va ser a la Conference League. Fase de grups, quasi. Sí. De fet, pocs equips han guanyat aquest any Aston Villa, deu ser dels pocs que l'heu guanyat vosaltres. Home, és que l'Aston Villa poca broma, no té mal equip actualment. És que jo crec que els equips que l'han guanyat són Manchester City i aquests. A la Lliga pocs més l'han guanyat, però són equips top. L'altre equip que l'ha guanyat som nosaltres. I estàs content amb l'equip que us ha tocat a Setgens? A veure, no estic content perquè fotrà un fred de collons. Perquè a mitjans de febrer allà pot ser bastant terrible. Però és assequible? Però en teoria és el més fluix dels que ens podia tocar. Per tant, sí que estem contents. Tenies algun que t'hagués agradat que et toqués? A veure, jo volia que ens toqués el Betis. Nosaltres també volíem que et toqués el Betis. Però, a veure, sí que per una part volia el Betis per venir aquí a Espanya i sí que he jugat amb gent que està allà, però per una altra part no el volia perquè guanyar el Betis no és fàcil. Aleshores, ojalà sí que ara passem i ens toqui algun equip així gran, que sí, que per algú estàs a la Conference. Sí, molaria, no? Uns vuitens contra algun així potent. Sí, sembla una tonteria, però amb la Conference en concret, clar, a vegades a l'haver-hi la Champions i l'Europa League per davant es tendeix a devaluar aquesta competició quan realment és xunguíssim de guanyar. I hi ha equips molt ben formats i equips que porten uns projectes llarguíssims, i sempre he tingut la sensació que des que la va guanyar Mourinho amb la Roma, com que aquí la gent va entendre, saps, al punt de dir, hosti, que potser no s'ha de prendre a broma aquesta competició, perquè com Mourinho el ser tan showman, el ser tan... Perquè al final la plata és plata, no? Vull dir, guanyar un trofeu, és que no hi ha tants trofeus. Coi, i que qualsevol competició europea, evidentment, té un mèrit increïble arribar, ja no guanyar-la, sinó arribar a semis, arribar a partits i situacions de camps contraris raros, aficions que apreta... Per això dic que a vegades veus un partit de Champions i t'acabes adormint perquè segons com sigui, bueno, a nivell de futbolístic doncs sí que veus molta tàctica i molt d'això, però poques ocasions o, saps? No, si els partits de Conference i d'Europa League són... Aquí vull arribar. El multifutbol aquests que et van saltant de camp a camp i estàs veient gols tota la nit, tio. Sí, però clar, tu has de pensar una miqueta que totes les competicions europees, els equips que estan són top 4, top 5 d'una lliga. Aleshores, tots els partits que juguis són de molt de nivell. Que no et trobaràs un equip que està al 10 a la lliga i que no té ni puta idea, que juga a tancar-se i això, no. Tots els equips són de que normalment estan acostumats a guanyar partits. Aleshores, això fa molt. Sí, això puja el nivell d'un partit i la intensitat que hi ha en un partit. I normalment guanyar d'una certa manera també, que no és que el Getafe es classifiqui per la UEFA jugant com juga, perquè normalment jugant perquè les seves lligues poden ser ofensius i tenen models de joc que fomenten més tenir el pilota que no destruir. Ja es generen aquests partits més de qui fot més gols que l'altre. Sí, partits més reactius. Total. Sí. Es nota molt, jo noto molt quan juguem un partit d'Europa o un partit de la Lliga. La intensitat és completament diferent. Tot és diferent. Creus que els jugadors s'ho prenen més per al tema econòmic? Per les primes dels clubs? O sigui que van més a tope en plan d'Europa sempre s'ha de fer un millor paper que la Lliga Nacional? A veure, no és que s'hagi de fer un millor paper, perquè hi ha equips que van a la competició europea sabent que d'allà no passaran. Però és una cosa que els hi donen molta imatge, aleshores fa molt, però evidentment a un jugador tu li dius al mateix partit li poses, sense dir-li, li poses si guanyes aquest partit tindràs prima, i li poses al mateix partit sense dir-li que tindrà prima, i alguna mica, alguna diferent hi haurà, 100%. Estaran més motivats segur que vas. Perquè que sí, que m'agrada el futbol i tot el que tu vulguis, però és la meva feina i jo vull guanyar diners. Exacte. Així de clar t'ho dic. Estàs aquí per guanyar diners. Evidentment, que jo estic jugant a futbol per tenir diners i viure una vida i ser feliç a la meva vida, i com més diners tingui, doncs més fàcil em serà la vida, per mi, per la meva família, per qui sigui. O sigui, afortunat de tu que et pots dedicar a alguna que et mola, que sempre t'ha agradat, però ho veus des d'un punt de això és una feina i jo m'haig de guanyar la vida i si puc arribar a final de Conference i pillar una prima de puta mare, ho donaré tot per fer-ho. Això està claríssim, i la gent que diu és que aquest tio s'ha anat del Barça, s'ha anat a l'Espanyol, o que no sé què, que sí, que jo t'entenc molt que tu t'estimis a un club,
Però jo et dic una cosa, si tu treballes a la Caixa i et ve el Banco Santander i et diu que et dona 3.000 euros més, no, és que estimo molt a la Caixa. Mira, perdó per tots, però que et donin pel cul. Completament d'acord. És així, és així. Ho fem per 100 euros per anar al restaurant del costat a servir copes. Això només s'entén en aquest món. I la gent no ho entén. Només amb l'esport, és que vas d'un equip a l'altre que són rivals. Chaquetero, sí. A veure, tio. Ningú té sentiments cap a... O sigui, si ets cambrer, no tens un sentiment de dir amb l'han de joder. El pots tenir. La restauració no mou milions de persones veient restaurants. Evidentment que no, però estem parlant que el futbol és una entitat social i és una entitat representativa del territori. El Barça és el Barça, saps? Sí, però és evident. Això també, aquesta mica d'emoció també tu quan estaves al Barça, era una època que tu eres del Barça. No, jo sempre he sigut més del Barça que d'un altre equip, però ara tens equip, o sigui, ara tens colors. A veure, si tu m'has de dir qui et tira més? El Barça. Que ets 100% del Barça? No. Prefereixo que guanyi el Barça a que guanyi el Madrid, a que guanyi l'Espanyol, a que guanyi qui vulguis. Però no sóc un fanàtic del Barça que digui, hòstia, és que perd el Barça i estic cabrejat o alguna cosa. No. Millor. Saps? Però també jo crec que és una miqueta perquè quan estàs dintre del futbol, si no estàs en un equip com durant molt de temps des de petit, aleshores és difícil que tinguis això. Clar, tots els que tenen això són els que porten molts d'anys en un club. Tu has jugat a l'Alcorcón. Sí. Sentir els colors de l'Alcorcón és molt complicat, no? Clar, és difícil. Però digue-li això a un que és d'ahir al Alcorcón i que porta tota la vida jugant al Alcorcón i debuta amb el primer equip. Et dirà, hòstia, Alcorcón en mi corazón. Però en aquest tio li ve el Madrid i el Alcorcón... I què dirà? Evidentment, com tots, que hi ha 3-4 jugadors que no ho fan. I per què no ho fan? Perquè tenen molta pasta. Aleshores pots deixar de fer-ho. Però un que no té molta pasta, que no té milions al banc, no ho farà. Adéu. Ho sento molt, però no ho farà. Haig de menjar, no? Sí, realment, jo anava a treure aquest tema ara perquè si és el que estava pensant en relació al que estaves comentant, que clar, al fin i al cabo també es diferencia molt el que pot estar en un Barça cobrant ja, jo què sé, per dir alguna cosa, 4 milions i mig a l'any, i que potser se'n va un altre equip perquè ja li paguen 6. Clar, aquí sí que entenc una mica més la vista de l'aficionat que digui, hosti, pues una mica xaquetero sí, perquè al cap i a la fi ja ets milionari, no? Vull dir, no et ve de cobrar 1,5 milions més a l'any. Gabri Veiga, per exemple. Correcte. És que si no ho fa és per fotre una hòstia. Sí, sabria que diries això. Home, a veure, sincerament, però que et canvi la vida. 18 milions a l'any que et donen de més. A veure... Clar, si aquí sí que estem parlant d'un cas que surts del Celta i te'n vas a cobrar efectivament... Però tu sent Gabri Veiga, que jo puc entendre que tu tinguis aquesta visió perquè tu pots dir, hòstia, doncs jo he estat en aquesta situació. Però que Gabri Veiga digui, jo competitivament el somni he tingut, pot ser el somni amb, no sé quants anys té ara, 18, 19? Però que el somni sigui ja, guanyar els diners ja i no competir a primera un equip o estar, saps, en competició de màxim rendiment. Al final, prou jove ara com per no prendre aquesta decisió ja i dir que... Però és bo, aquest xaval? És que vull competir al màxim nivell als meus camps d'Europa... Però és bo o no és bo? Clar. Fins a quin punt és bo per poder anar a aquests equips? Però per tenir futur a la Lliga Espanyola, a Premier o així... Home, a veure, el volia aquest equip i el volia el Nàpoles. Vale. I el Newcastle va sonar també. Ah, no, el Nàpols segur. El Nàpols segur. El que tenien ja quasi. Però tu pensa que el futbol... Mai saps i canvia molt fàcil. Clar, és el que dius, aquesta oferta la tens ara, però no saps si ara et quedes aquí al futbol europeu per competir i d'aquí 2 anys tens una oferta d'aquests diners. Sí, baixes estàs el aquí, nivell... et trenques el genoll i tal, no sé què, et lesiones i torna al nivell aquest. Sí, és la putada del futbol, que en qualsevol altre món més o menys pots planificar, pots decidir en funció, però aquí clar, tot et canvia molt ràpid. Perdoneu que us hauré anat tallant, però haurem de fer la primera pausa tècnica. Del dia? Sí. Temps de descompte. Ja tornem a ser aquí, després d'aquesta breu pausa estàvem amb el tema de Gabri Veiga. Aviam, jo estic completament d'acord amb el que deia el Marc, al cap i a la fi no pots saber què t'espera la temporada següent, sigui una lesió o sigui una baixada de rendiment mateix. Però no amb la temporada següent, sinó a la mateixa temporada, que en un partit et canvia tot. Correcte. Sí que és veritat que jo... Però tu ho haguessis fet? Jo m'hagués anat com ell, sí, no? Seguríssim. Jo la veritat que intentant-me posar en la seva pell, que a mi em costa més perquè no... I si li preguntes al Marc de fa 6 o 7 anys? Jo crec que li hagués costat més, però sí que hagués marxat.
ja dic, a mi em costa ficar-me a la pell de Gabri Veiga o de la teva, perquè no m'hi he trobat en aquesta situació. Sí que la veritat que em costa imaginar-me que si jo estic al Celta en la seva situació, a la seva edat, i em vol el Nàpols, hosti, a mi em molaria moltíssim, no?, fitxar per un equip com el Nàpols, però clar, a la vegada sí que és cert que te'n pots anar al Nàpols i que et vagi de puta mare i tinguis una carrera impressionant, o te'n pots anar al Nàpols que no acabis de trobar el teu lloc, com li va passar a Iago Aspas al Liverpool, per exemple. Ja, però és que la cosa és que tu ara estàs pensant en això, però la cosa és, ell en aquest moment no pensa, ui, aniré al Nàpols i em anirà molt bé, o aniré aquí i em anirà molt bé. Ell fa així i veu el contracte i aquí posa 2 milions. I en aquí posa 20 milions. És que són 20 milions de pau. Sí, és que és una bogeria. La gent dirà, és que penses massa amb els diners. No, que t'entenc. Però si els que diuen això els deixarien penetrar-se el cul per un, saps? O sigui, que és el millor, que aquest els diu, 20.000 euros, xupa una cabra. Una porrada, per quan et deixaries? No arribaríem ni a un 10.000. Segur que als 20 milions no arribem, això segur. Quan sé, primer jo, va, per quan us deixaríeu? Ja hem establert que tots són putos, ara anem a mirar el preu, no? Vale, fantàstic. El meu ara mateix està molt baix. Però realment aquí, coherentment, l'únic que podria dubtar sobre si sí o si no seria el Marc, perquè ha estat en situació, perquè nosaltres aquí anem a Aràbia i a Dubai, tio, ja Pernambuco. Jo crec que sí que podries dubtar quan és un baremo de diners semblant. O quan hi ha tantes diferències no pots dubtar. O quan ja tens molt, en plan, si és això, Neymar, a Messi, pot tirar... Aquests que fotin el que vulguin. Tenen tant de diners que ja no... Exacte, però dient que pots resoldre el futur ja i després ja jugarem on ja m'aniré on m'hagi d'anar. Però portem aquí, en plan de Polònia... La primera lliga polonesa, a què estaria equiparat a Espanya? A un Las Palmas? O sigui, el Legia estaria equiparat a un Las Palmas, a un València, a un... Però amb quin... A nivell econòmic. Nivell econòmic. Sí, quan obren els jugadors... No, a veure, els equips d'Espanya que estan a Europa no els pots comparar amb això. Però sí que un equip mig de la Lliga Espanyola, doncs el Legia està més o menys això. En el tema econòmic, sí. En el tema estructural i tota la resta... està no a nivell de Barça-Madrid, perquè és un altre nivell, però està bastant a prop amb el tema de tot. Llavors tu com a jugador d'aquí, format aquí, amb equips d'aquí, et ve el Celta, per exemple, i et fica un contracte de 2 milions menys, tu encara seguiries el Legia per 2 milions o diries en plan de, joder, estic a Espanya, estic al costat de casa... Sí que és veritat. És un Celta amb Rafa Benítez o amb qui toqui en aquell moment, o un club semblant així. Sí, estàs a casa i sí que tira. Però també et diria, vinc aquí a Espanya i jugo a la Lliga d'Espanya, però no jugo a Europa. Cosa que estic fent allà. Que això també tira. Ja. És un punt. Si em foses 2 equips que estan jugant a la Lliga i a Europa, un d'Espanya i un de Polònia, sí que és molt probable... El Betis. Quasi segur que vindria el Betis. O el Girona entra d'això, quasi segur que vindria el Girona. Perquè sí que estàs a casa. Però si no, em quedo... Segurament em quedaria l'equip que està jugant a Europa. O sigui, és un punt a favor, això, abans que els diners, diguem. Si són diners molt semblants... I si paguen una miqueta més, en plan de... Millor i mig més a l'any, però no estan a Europa. Home... Clar, no és Europa. No tinc el nivell econòmic per deixar perdre 1 milió. Clar, estàs parlant de milions com si no importa... Si m'estàs parlant de 10.000, 20.000 euros, et dic... Has de parlar en percentatges i no en quantitats. Un 10-15% m'ho pensaria. Si comença a pujar ja... Vale. Ja no m'ho penso tant, no? Bàsicament. Vale. M'ha encantat perquè crec que després d'aquesta aportació que ha fet tots hem canviat la nostra manera de plantejar-nos a quin equip aniria o a quin no, saps? Com, hòstia... No, jo seria un puto mercenari que flipes. És que, si jo et dic la veritat, el 90% dels futbolistes ho són. No és que siguin mercenaris, perquè ningú és... Però és la seva feina, A la vida els diners són importants, perquè tot va a partir dels diners. Aleshores, tothom vol diners i ser feliç, que és a partir dels diners. Per tant, on em paguin més, allà vull. I també, com nosaltres com aficionats de Barcelona, que ho veiem així, no? Perquè no som, o sigui, som del Barça els 3,
no? En bàsquet i futbol, tu no en bàsquet perquè ets un ignorant, però... ignorant, traïdor, sí. Però clar, estem molt acostumats a jugadors de molts anys de carrera dins d'un mateix club i de créixer, o sigui, vam néixer, Xavi començava a jugar i el vam veure acabar de jugar i ara és entrenador del Barça, saps? Llavors estem molt acostumats a que els jugadors estiguin molt dins del club i siguin molt del Barça. Bueno, això un tio del Girona no ho té, perquè allò és un vaivent de jugadors o un Getafe o un tal... Però igualment, et direm aquí nosaltres superfredament de que jo aniria on més em paguessin, els del meu equip no vull que saps, ningú vol que els del seu equip pensin així. Clar, i ningú vol, dic el punt que estem acostumats nosaltres com a afició de dir, ens agraden els jugadors de la casa i que es quedin a casa. Això hi ha molts, no tots els clubs ho tenen. Però els de la casa cada any cobren més per quedar-se a la casa també. Perquè no es quedaven tampoc, el Messi no es quedava perquè... És com si tens un jefe tonto, tenien a Bartomeu i van aprofitar del jefe tonto retrasat. Té tota la raó, té tota la raó. Se va pagar aquí perquè m'ho mereixo i el jefe tonto va dir sí. Tota la raó. I Sergi Roberto cobra molts diners. Això sou que ets els representants, que això sou que ho saben. Quan van a parlar amb un 100% o el director... Que aprofitat del subnormal. És deixar feina, tio. És puto subnormal. Clar, tio. Però tu imagina't ser un representant de jugadors importants, tio, i anar a parlar amb Bartomeu. És que penso desbancar, fill de puta, saps? I l'altre subnormal ficant-se les ulleres en plan de ui, que acaba de matar, Home, tu mira que estàs pagant 14 milions a un tití, subnormal, això està passant. No veu que m'ha vingut el xaval aquest que sembla el Novita, que fa vídeos per Instagram dient que no me llaméis Novita, que no tengo un gato cómico, tío. Home, tu mira la cara de, jo què sé, ara que deies tu de millor representant, no? Mira la cara de Jorge Méndez o la cara de Mino Raiola, ja no dic la cara que tenen, sinó la seva expressió facial, i mira l'expressió facial d'en Novita, és a dir, d'en Bartomeu. És que ja ho veus, que no, saps? Vull dir que se li riuen a la cara, vull dir que no hi ha per on agafar-ho, que Pjanic cobrava més de 10 milions a l'any amb el Barça, tio. Sense jugar. Correcte. Tu això és una... O sigui, tu com a jugador, vale, comencen a pagar 10 milions a l'any i no jugues. Però clar, t'estan pagant 10 milions a l'any, però no jugues un puto minut. Tu, en plan, què fas? Et quedes ja en plan de... Pues m'estan pagant 10 milions, saps? I ni em canso, saps? Clar, o dius en plan de tu, no, cabrons. O sigui, vale, una cosa és que sigui un puto mercenari del futbol i m'agradi cobrar diners, però vull jugar, saps? Però és que tu t'has guanyat un contracte, no vas obligar ningú a firmar un contracte com a l'Umtiti, que se'l criticava amb l'Umtiti. No, però com a jugador no et diu en plan de, hòstia. Però ells han arribat a pagar-te aquests 10 milions perquè tu abans has fet alguna perquè te'ls paguin. Ja. Després sí, evidentment però no et frustra això, tot jugador vol jugar, però a vegades dius si me'n vaig a un altre lloc a jugar, en vez de cobrar 10 en cobraré 3, em surt a compte. Aquí ja depèn de la vida de cadascun. Exacte. Fa fred, no fa fred. Sí que tothom al cap té vull jugar sempre, per molt que cobris, per molt que et paguin els 20 milions que li paguin a Veiga, si no juga estarà cabreixat. Exacte. El banc el tindrà ple, però estarà cabreixat. Això segur. Aleshores sí que sempre tu vols jugar. Sí, després has d'agafar a l'intermig de cada cosa. Clar. És que al final tornem a lo mateix, vull dir, què valores més? És que és el mateix que estava comentant abans. Al final, si Gabri Veiga ara se'n va allà, cobra el que ja ha de cobrar i no juga, doncs ja veurà si després se'n vol anar a un altre lloc i ja haurà cobrat el que ha cobrat, vull dir, no li traurà ningú el que ha cobrat. A partir d'aquí, doncs, ets lliure de decidir si vols estar més temps allà. Mira, Mariano Díaz, l'exemple més clar amb el Madrid. Jo no el conec personalment, però sembla ser que l'argument de Mariano era no, sí, sé que no jugaré la temporada que ve, però també sé que si me'n vaig a l'Espanyol, que el volien, em pagaran una cinquena part del que m'estan pagant al Madrid. Això, si per ella la seva vida li surt a compte no jugar i cobrar més, doncs ja està. És completament respectable. Sí. Exacte. Bueno, jo no va canviar aquí de tessitura, ja tant de parlar de pasta, tio, els que no en tenim, tio. Feu la pregunta d'Avengers que em fa gràcia, tio. No, això és de secció, tio. Ja està escaleta, Riqui, tio. Està com a primera pregunta. Pavila. Està com a primera pregunta, que escaleta ni que escaleta. Veritat. Tu t'has saltat la guia. És que hi ha dos preguntes. Fota-li. Sí, bueno, una abans de repassar una mica carrera per sobre, en plan pas per Masia, pas no sé què, és ja que tu ets un fervent admirador dels Avengers i món de Marvel i companyia, que jo em pensava que t'agradava però no tant, el d'ahir-se l'Esteve vas fotre a parlar-li i vaig dir, hòstia, no tinc ni puta idea de... Pensava que sabia més del que en sabia. Sí, a veure, sempre Goku està sempre per sobre, però Marvel sí, soc un friki. Aleshores la pregunta és si tu tinguessis el guant de Thanos amb les respectives gemes,
A casa el tinc, per això. És de Lego, però el tinc. Si el vam... El vam veure en construcció. L'has acabat sí, ja? Està acabat. Doncs per què faríem... Hòstia, a veure, podríem fer com ell i treure uns quants tontos del món. Això es podria fer. 100%. De fet, el brindis d'avui anirà bastant per... Però, si et dic la veritat... Pots dir noms, si vols. Pot ser algú... Pels tontos? Sí. Pot ser perillós que els digui, No, però ens escolta poca gent, saps? Això ho has d'aprofitar. Martí? Ho he dit jo. Com? Té Benet? Sí, veus? Algun d'aquests sí que el trauríem, Podria entrar, Sí, a més tu amb TV-Net estaves en directe. Hòstia, li vam dir a tot, Sí, ho sé. Sí, un entrenador que sabia Atlètic que li va fer una cobra al Marc normalment és al revés, els jugadors que fan cobres als entrenadors. Sí, em va canviar i li vaig anar a donar la mà i no me la va donar. Ja escupo la cara. I t'ho juro. I estava ell i son germà a la grada i li van dir de tot. I a més, com que tota la gent que anava a veure el públic anava a veure com en plan cantera, afició, tots es van juntar amb nosaltres i tot. Sí, tothom li va dir a tot l'entrenador. I després el dia següent va venir l'entreno i em va demanar perdó i li vaig dir por aquí. Té Benet té la pinta de trobar-te a les 6 del matí a un puticlub fotent-se farlopa, tio, però fàcil. Per sort no me l'he trobat perquè no hi vaig a aquests llocs, però és bastant probable. O al despatx mateix, bueno... Mare de Déu. Bueno, llavors això, no? Eliminar uns quants noms que s'han dit. Sí, això estaria bé. Guai, bé. Bueno, al final aquí jo crec que qui més qui menys un petit... pensament de dir, hòstia, és que potser sobre gent, jo crec que tots els hem tingut, no? Vull dir, clar, és que... Jo almenys l'he tingut bastantes vegades. Quan hi ha pel·lícules aquestes apocalíptiques que redueix com la població mundial com percentatge enorme, això no, perquè es mor molta gent innocent i sobretot els pobres, però... Hauríem de buscar la manera de fer-ho bé, però que passés una miqueta. Vale. És a dir, el Covid no va ser fer-ho bé, no? No, perquè com més pobre ets més... Hauríem de saber la manera de decidir-ho perquè sigui bé. La purga. Està inventat, això, tio. Sí, però és que no mateix. Jo cada dia eliminaria algú al tren amb... No, però acabarien els rics amb armament que flipes, tio, levantant a mendigos pel carrer, tio. Això és veritat. Això, l'ingeni dels pobres, tio... L'ingeni. Una K-47 contra una mazapinxos, tio. Ho supera tot. Pillant-lo per l'esquena, no hi ha més ingeni. El David contra Goliat es va quedar als grecs, tio, ara això ja no funciona. Ja no funciona, no? O ets Batman, tio, o tens algun superpoder, tio, no? Sí, ser ric. Sí, Batman és el més ric de tots, cabron. Hosti, de cop el programa perd tota estructura i tota serietat. Anem a repassar el pas per la Masia una mica, tot el que és món Barça, com has viscut tu tot el teu pas pel Barça, una mica des de nen, que és en plan, fitxa el puto Barça, saps? Soc el puto déu, saps? Del barri i del poble. Fins al moment de dir, hòstia, doncs aquí ja veig que la meva carrera tira cap a una altra banda. Sí, començant per com percep la resta de la gent, és a dir, quan és petit fitxes pel Barça i la gent que va amb tu classe i de més, el fet que tu fitxes pel Barça és com, hòstia, aquest juga al Barça. Notaves diferència en el tracte o...? A veure, quan són molt petits sí que diuen, hòstia, aquest juga al Barça, però no tenen la percepció de tant dir, hòstia, és futbol, perquè ets petit, ets un nen. Fins que no has crescut és diferent. Però sí que créixer al Barça et fa tenir tècnica i tàctica que t'ajuda amb tot, que no és el mateix que jo hagi jugat al Barça de petit que un altre que hagi jugat al Tiana, per exemple. Un equip que no és de primer nivell, el Gratallops, que deia ta mare. Sí. Clar, això canvia molt. Bueno, al final tens millors professionals, millors entrenadors, millors condicions. Sí, això fa molt. Com tens gent que entén de futbol, saps? Gent que no es fot 14 quintos abans de bàsicament, saps? Gent que no li va un xaval amb la clavícula dislocada, li tira rèflex i li diu, venga, siga ahí, fuerte ahí. Saps? O sigui, tens aquests professionals al costat, sent un nen, però hauria d'arribar al futbol amateur això també una miqueta, saps? Perquè vaya tela, tio. Alguns de futbol professional jo els hi faria en plan, tira pa dentro, tio. Mira Gavi, no? Hòstia. Per exemple. És que quan a certs nivells també hi ha incompetents, no? Hòstia, tio. Quin és el moment que tu estàs al Barça i dius, hòstia, tinc una edat, ja millor de començar ja pensant que
Això pot... Saps? A veure, sí que quan entres a començar a fer tornejos que surten a la tele i així, dius, hòstia... El típic de Brunets, els Brunetes... Clar, i a més, jo he guanyat els dos. Que els dos tornejos aquests que es fan a la tele, el Nadal i a l'estiu, a més hem guanyat els dos. I sí que dius, hòstia, doncs a veure, que guanyo en tots els equips bons, que juguem contra Madrid i els guanyem, que juguem contra qui sigui i els guanyem. Por algo serà. Sí que després, quan arriba el cadet i em diuen, mira, que ets molt petit, tal, no sé què, i no seguiràs aquí. I vinc aquí al Badalona i dic, hòstia, però potser no soc tan bo. Jugo al Badalona, tal, dic, bueno, pues a veure què passa. Arribo juvenil i agafo el Badalona i estem a divisió d'honor i juguem contra el Badalona, contra el Barça, i foto un any de puta mare, foto no sé quants gols, 100 dels petits, perquè jo era primer any de juvenil i jugava amb el juvenil A, i torno a fotre gols i dic, bueno, doncs sí que era bo. Hòstia, però juvenil Badalona, que hagis acabat on has acabat, està com molt bé, no? Perquè ja no és molt tard, ja. No, però juvenil Badalona és divisió d'honor, jugues contra el Barça, contra Espanyola, estàs a la mateixa lliga, el Barça Espanyol. De fet, no els heu guanyat la final de la Copa de Catalunya, el Barça o les semis? No, vam perdre 3-2 la final, però jo vaig fer 2 gols. Vas fer 2 gols, això. Bueno, vau guanyar. Si I aleshores jo havia firmat per l'Espanyol i després d'aquell partit va venir el Barça i em va dir, vols tornar? I els vaig dir, ho sento, però no. I te'n vas anar a on? I vaig a firmar a l'Espanyol. És la de l'ex que sempre espera, sempre anar... Ha sigut molt bona, sí. Veus, si hagués sigut d'una tia potser l'hagués cagat, però no era una tia... Segurament l'haguessis cagat, com tots nosaltres aquí. I vaig tenir els collons a dir que no. I per anar a l'Espanyol. I vaig anar a l'Espanyol. Que això, ojo, saps també? S'ha de parlar això, Què tal l'Espanyol? Et feien cantar el cara al sol abans de l'entreno o alguna cosa així? Us deien a por el negro? No, clar, quan vas a l'Espanyol sí que veus una miqueta de dir anar a l'Espanyol, clar, tothom veu, hòstia, el Barça és massa gran i li fa som a l'Espanyol, i clar, no els hi agrada. Però jo venia del Barça i m'agradava el Barça, que tots deien, no, puta Barça, i jo deia, pues vale. Pues puta Barça també, tu pots dir puta Barça, jo no et diré puta Barça i ja està. Vale. No tinc ningú problema. I sí que l'Espanyol, jo molt bé. Vaig estar 2 anys de juvenil, vaig començar a l'Espanyol bé, vaig fotre gols i aleshores quan vaig anar al Sevilla. I Sevilla, què tal? Allà sí que et feien cantar el cara al sol, segur. És que no digui que sí, tio. És que no, perquè t'has fet el Corcón, saps? No, abans ven Saragossa, tio. Aquest sí. Te faig empatxa i tiro perquè me toca. Jo he rescatat una anècdota que me'n recordo quan tu començaves a ser a l'E20, van començar a arribar delanters, jo escola i tot, en plan, un mamadú, era un tio casat amb fills, que deien que tenia 12 anys, després el Ramon. Sí, que jo era un nen petit, que no tenia força, i venien... El Ramon aquest era un gitano que ara deu estar allà amb el demonio, amb Juan el demonio aquí a Sant Roc, passant droga. Sincerament no sé com està ara, però jo recordo que amb 18 anys tenia 2 fills. I després va venir un negre que media 2 vegades jo, no és broma, 2 vegades jo. D'aquests que no tenien DNI, no? I que ningú sabia l'edat que tenien. Anàvem per les lligues de Catalunya amb la cara de vergonya tots els pares, que no ens diguin res. Agafaven la pilota, començaven a córrer, li venia un nen, l'apartava així, gol. I clar, hi havia partits que guanyaven 20-0. El Barça ha sigut investigat per casos així, no? No sé si per això no sé, però no només el Barça, sinó tots els equips de primera divisió han tingut gent així. I actualment... A veure, però per mi no és culpa del club, perquè et ve el nen i et diu jo tinc aquesta edat, i tu mires el DNI i el Barça o l'equip què farà? No, espera, vaig a trucar on és el teu país tal per investigar si tu tens aquesta edat. No, quan a sobre, en molts casos, el país del que venen, quan passen aquestes coses, tampoc hi ha un registre fiable. Clar, tampoc és culpa dels nens. Però eren nens de Barcelona o de voltants de Catalunya, o sigui, gent d'aquí, que viuen aquí, que van anar a fer les proves del Barça, o són agents del Barça que van a aquests països a buscar nens per portar-los cap aquí? Perquè això és lo il·legal. Va haver una època que amb la fundació de l'Eto va venir molt. L'Enguene, el Captum, el Captum també, el Mamadou també. Sí, Dongu, tots aquests han sortit d'allà. De cop tenies un planter, tio, jugant a l'Evi quan eren cadets. Si tens la seguretat que ho vas a través de la fundació d'Eto, però al final
Però és que era Eto'o, tio. Que cabron. No, perquè, joder, o sigui, tindran els jugadors serios i Eto'o no era molt serio, no? Sí, 3 anys més o 4 més dels que... Però... Clar, tio. Vés a saber. Sí, actualment en el Borussia Dortmund tenim un cas amb Moukoko. Fa poc va haver-hi aquest boom a Alemanya perquè, no sé, ho dit de memòria, però posa que tingui 20 anys actualment, en teoria, i es va trobar un registre amb el mateix nom que ell, que suposadament faria que tingués 23 o 24. Era ell, no ho era... no ho sap ni ell mateix, jo crec. No, segur. Aquí està, llavors... Però bueno, el que dèiem de la diferència entre Barça i Espanyol, que jo, pues, havent tingut la sort d'un any que a més vam coincidir, jo fent les pràctiques a Espanyol i tu jugant, estaves ja al B, em sembla, va ser el mig any que després ja vas marxar. Metodològicament la cantera espanyola és com a mínim igual de potent que el Barça i amb menys recursos. Aquell any vosaltres amb el juvenil ho pintar la cara els 2 anys al Barça. Sí, vam guanyar el Barça perfectament. A Lliga, Copa, vull dir, era els que eren la Copa Campions, no anava al Barça. Sí. Que a nivell de futbol formatiu espanyol... De fet, és que l'exigència dintre espanyol està per sobre del Barça en futbol formatiu. No és com a màxim a primera, que és... Vosaltres sí que s'exigeix, que els entrenadors l'exigien, de que si ets l'A de la generació has d'intentar estar per sobre. Sí, no, amb això l'Espanyol molt bé. Home, com a Vendetta et va sortir bé, Després de dius que no. Sí, clar, Peret fa... sobretot quan els hi feies gol, deies, toma, joder. I això sí que fa molt. Però clar, també tampoc puc dir res dolent perquè em va sortir bé, també. Clar. Aleshores, clar, jo ja ho faig bé, jugo bé... T'arrepenteixes d'algú? M'arrepenteixo d'algú. D'alguna decisió que vas prendre al llarg de la teva carrera, en plan d'anar aquí, allà, no... Vaig anar perquè, mira, però... Ojalà no hagués anat, saps? Clar, però això ho pots dir tu després de fer qualsevol cosa. Abans de fer-la, com ho saps? Però ara ja l'has fet, o sigui... Sí, clar, aleshores ningú tindria la vida que té en el món. Ja, però... Sí que t'entenc. Mulla't una mica, digue-ho. No, sí que et diria que el Saragossa no hi aniria. Vale, era això el que volia saber. Vale. No, el que volia saber, no, el que volia sentir. Volia sentir que no aniria al Saragossa. Tu que volies sentir. Sí. No ho sabia i quan m'ho va dir vaig dir, hòstia, no me jodan, el Saragossa. Sí, el Saragossa et diria que no... Però bueno, és que el Saragossa va ser un d'aquí molt guai en el seu moment. Com vols que jo digui que no d'anar al Saragossa? Clar, és molt difícil dir-te que no. A quin any va ser això llavors, Saragossa? Això va ser després del Sevilla Atlético. Jo firmo pel primer equip del Sevilla... La 18-19, diria. Perquè la 19-20 vas a Girona i és quan ja després del Covid... La 18-19. Sí, 18-19. Perquè jo firmo amb el primer equip del Sevilla i aleshores surto cedit al Saragossa. I jugava a segona en aquell moment? Sí, segona. Però d'aquell any és una puta... És segurament el no entendre o el problema ser el projecte del Saragossa o... Clar, perquè justament l'any anterior Borja Iglesias fa 20 no sé quants gols i perden l'última eliminatòria per pujar. I es pensen que farem el mateix i que pujarem. I a segona cada any canvia. Però segona A, fer fora un entrenador abans d'hivern, tio, és que no té cap sentit si després els 3 quarts de temporada la tens després. Jo crec que és el projecte aquell de partir que se'n va lidiar que ja... Sí, em sembla que va durar 10 partits, si no me'n recordo malament. Hòstia. Sí, doncs igual que van fer fora el Mitchell en el seu moment, correcte. Que el van aguantar el Mitchell, sí, tot canvia. Però 10 partits és ridícul. Sí. I que tampoc estaven tan mal. Vull dir, no és que estiguessin en descens. Que no estàvem en descens, estàvem a meitat de taula. Meitat de taula, jo he estat superjunta. Però ja és la segona, que és la lliga més llarga de la història. No, és el que has dit, que s'esperaven que passés el mateix que la temporada anterior, no va passar i ja està. Si tu mires ara i mires que està el Racing de Ferrol, que acaba de pujar i va quart. Correcte. Mai se sap. Després mires que està l'Oviedo està a baix de tot i dius, l'Oviedo si és un mític. Sí, és que en segona B realment acaben de fitxar Cazorla i estan en descens. No quadra. El Huesca està com una merda ara, no? Correcte, és un equip que realment està lluitant per l'equip de... Que això cada any canvia molt segona. Sí, per això es vol el Pol t'ho preguntar més en plan vist en perspectiva. Sí, no, vist en perspectiva evidentment. I qui no pren decisions i que no neixi, no? Qui no arrisca no pisca, però quan ja ho has conegut dius, hòstia, tenia una altra oportunitat, no sé si tenies una altra opció d'anar a un altre club. Sí, evidentment que tenia altres opcions, però... Bueno... Semblava la més atractiva, ja està. Zaragoza. Sí. Menja bé, a Zaragoza. Per exemple, el teu segon any amb el Sevilla Atlético, que era l'any i mig, aquell hivern, el Girona
et busca, o el Pablo Machín hi ha interès, i al final per què no acabes sortint aquell... Perquè el Sevilla no em deixa. Jo sí que volia marxar, però el Sevilla em diu que ni hablar, perquè clar, vinc de fotre 14 gols i tal, i volen que posar-me allà per veure si toco el primer equip i tal, i em diuen que no surto ni de broma. Però clar, aquestes coses tampoc pots fer res, tu. Clar, no, clar. Jo preto per marxar i et diuen que no pots fer res. És la puta del món del futbol. A mi quan tu estàs al teu moment i tens oferta, et surt un interès d'un tio que a millor el Carlos Fernández ha marxat Bé, de futbol i de l'esport en general, perquè al final qualsevol esport que sigui d'aquí passa el mateix. Si no pots dir en plan, és que em xupa la polla, jo me'n vaig d'aquí, saps? Que et donin pel cul, o sigui, pagues, entenc que pagues. Al teu contracte fica que tu et queden 2 anys de contracte aquí. Clar. Bueno, però els contractes es poden trencar, hi ha sí, però al sancions final i tal. Has de ser una persona ja amb un nivell... T'has de pagar molts calés. És com a pregunta per saber. Trencar un contracte d'aquests has de pagar una millonada. La clàusula de rescisió, clar. Ah, l'has de pagar tu de la teva butxaca? Sí, bueno, o amb l'altre club pots arribar... Podries pagar-la, però normalment el club t'ho dona a tu i tu ho entregues a la lliga. Però potser et volen, però diuen jo no pagaré 3 milions que tens de clàusula. Ja. Clar. I el Sevilla diu, em dones els 3 milions o oblida't. Què et semblen les clàusules com la de Ansu Fati de 1.000 milions d'euros, merdes així? Bueno, això ho fan per assegurar-se de que no marxarà aquesta persona, però no ho fan perquè diguin... Perquè ningú pagui. Ets el New Messi, no? I que no diuen, esperen que ningú aquest pagui. jugador, jo tinc confiança en ell i vull que estigui al club, doncs li poso aquesta clàusula i així m'oblido d'això. És per això, no és per dir a veure si em paguen 100 milions, no, perquè saben que ningú li pagarà. És una manera de blindar-lo i ja està. Sí, ja està, no és una cosa de dir a veure, ojalà me lo paguen, no, perquè saben que és impossible. Si es pogués posar un cartell d'intransferible, doncs en alguns jugadors el posarien i ja està. Com que no es pot posar, doncs 1.000 milions de clàusula i ja està. I a veure si m'ho... Qui pica. Molt bé, vale. És que el Saragossa és on més tu vas notar, en plan, hòstia, aquí el projecte que has arribat a estar més incòmode en general, no? Sí, clar, esperaven que fotés 20 gols i no els vaig fer, no vam pujar i clar, la gent, pues, allà a Saragossa són cabezons. Home, és que l'afició és complicada com a poc, eh? Clar, i es passen una miqueta i ja està. I pues, que ara miro i dic, hòstia, de puta mare, em va anar de puta mare a Saragossa perquè vaig aprendre moltes coses. Ara, la gent em diu alguna cosa i em rica la seva cara del que m'està dient. Abans em deien alguna cosa i deia, hòstia, t'afectava més. Això, doncs... Perdona, Marc, haurem d'anar fent la segona pausa ara sí pel brindis i en un momentet estem aquí. Temps de descompte. Doncs ja tornem a estar aquí, després d'aquesta petita pausa, pels que ens veieu segurament uns petits instants. I aquest cop el brindis serà una mica més solemne que de costum, és a dir, amb un to una mica més relaxat, una mica més així de programa nocturn. I és que aquest cop va dirigit a moltes persones diferents, també d'aquí del poble, no us penseu que no us toca, perquè després de tot l'any fent referències positives també toca aquesta part. Aquesta vegada el brindis va dirigit a tots els polítics d'ultradreta, desgraciats, que no feu més que escudar-vos en arguments buits propis de la vostra estupidesa, manca de cultura i escrúpols. Però podeu estar tranquils que no esteu sols. Aquestes característiques també es poden trobar en els falsos barcelonistes que es dediquen a embrutar l'escut cada vegada que es posen la samarreta, surten a una roda de premsa o els hi paguen una merda als obrers del Camp Nou. Així com, en aquesta varietat també, tan particular de tianenc, que es mou pels que considera els seus indrets fent gala de la seva suposada superioritat, la qual creu que li dona no només el dret, sinó el deure de ficar-se en la vida de tot aquell que el rodeja. Per tot això i molts motius més que no ens donen temps de comentar, que us follin. Vale. Algun dia que us follin. Bon any nou. Bon any nou. Grande Valle, dilo. Vaya siempre presente. Vols quedar amb algú, Marc, aquest any o què, tio? Sí, ja que has vingut. Ho pots aprofitar. O la vida en general, tio. Algú que diguis, tio. No, l'ordinador. Qui és l'ordinador? Ah, però vols saber la secció, eh? Molt bé, tio. Sí, no, li tiro ja, no? Així... Bueno, mentre el Marc es pensa en qui es caga. O en plan, qui és la persona de la teva carrera que dius, hòstia, és la que més m'ha afectat negativament, tio, a la meva carrera. Hòstia, jo en bàsquet ho tinc clar, tio. I mira que no vaig arribar al seu nivell i tot i això ho tinc claríssim. És Grimau? No. A mi no em va entrenar Roger Grimau. Ni vaig jugar amb ell, tampoc. Hurtado.
Què? Ningú ha dit res. No passa res aquí. No és fàcil, aquesta pregunta. Clar, perquè no cal que sigui un entrenador, pot ser el que hagi pres una decisió en un moment donat que pots ser tu mateix, també, dius. Clar, potser en general no, però en algun moment segur que he sigut jo mateix. Això és evident. Però jo crec que he fet les coses bastant bé. Perfectes, evidentment que no, però les he fet bastant bé, crec jo. Jo el que més t'apoya que és el Martí, ja no per sentar-nos amb ell, però pel moment el projecte del Girona, sí, jo crec que sí. Que aquell projecte... Sí, i a més després es perd a l'ascens a l'últim... al minut 85 de l'últim partit, i sí que... Si hagués estat jugant malament et diria que bueno, però després de jugar-ho tot i fer bastants gols, que canvi d'entrenador i et passis de jugar tot a jugar res, pues, sí que és una mica estrany. Sí, exacte. Més quan tu estàs, des dels cops que t'he vist més inclús de la gent, amb tu, saps? Sí, anaves al camp i, hòstia, amb tu podies marcar, no marcar, però sorties del camp i, hòstia, al mar... No sé. Sí. Pues des d'aquí que et follin. Sí, Pol, follin, sembla que portes preparat algú. Deus estar entrenant a Turkmenistan ara, tio, perquè és un puto mediocre de merda, tio. Digue-li. Si al final la gent té el que es mereix. Jonathan Soriano tenia 32.000 anys, tio, i seguia posant-lo, tio. Ja n'hi ha prou, no? Sort que em plec la pastilla abans d'hora, Bueno, passem a la meva. Fot-li, Pol. T'he portat algo guai, vale? Has arribat a ser el que molts de nosaltres hem volgut ser algun cop, no? Que és un jugador professional, tio, això és com la polla amb joroma. Llavors jo he ficat com diverses situacions, vale? I són situacions-resposta. Jo et fico una situació, diferents respostes, la D sempre serà la teva, vale? En plan que si no et convenç ninguna de les que et dic jo, doncs dius... dic jo el que d'esto. I això, vale? Va com en edat vertical, vale? De petit fins a gran. La primera és... estàs al pati de l'escola jugant contra l'altra classe. Eres de la A o de la B? Al col·le. De la A, eres dels pijos, de merda. Bueno, si t'haig de dir la veritat, al col·le es deia la C. La dels pijos era la C, la B era la mitjana i la A era la dels tontitos. Problemàtics, no? Aneu al revés de tots els col·les de Catalunya. Sí, anava així a l'escola, no sé. Quina era? Jo estava a la C, que era la bona. No, però de quina escola anaves? Artur Martorell i el Benis. Hòstia, vale. Bueno, doncs això, Sí, el Benis sí que feien molt en plan els tontitos, tio. Sí, sí, integració, així, perquè s'entessin una miqueta millor. És la A. A l'Artur Martorell ens colàvem nosaltres per jugar a futbol, tio. Sí. Ja fuma porro sorrent també. No, allà encara no, quan ens colàvem allà encara no, tio. Faltava poc, però encara no. Molt poquet. Bueno, anem allà, va. Dale, Pol. Estàs al pati de l'escola jugant contra l'altra classe, la que et fes més ràbia, vale? Llavors, com a opció A, com a bon nen rabiós competitiu, perds aquest partit. Perdó que no t'havia dit això, perds aquest partit. Llavors, com a bon rabiós competitiu, rebentes la pilota amb la clara intenció de saltar-li les 4 dents al puto imbècil de l'altra classe per així poder descarregar tota aquella frustració. Opció B, el futbol del col·le me la suda, a mi el que em posa calent és jugar els dissabtes, així que no me la jugo a que algun d'aquests fills de la gran puta i garrulos em parteixin el genoll. Prefereixo molt més anar al lavabo i fer boles de paper mullat per enganxar-les al sostre i que la mare d'un altre ho netegi. O opció C, soc futbolista, haig d'aprendre a perdre i millorar després de la derrota contra els putos de la A, en aquest cas, o de la B. Doncs dono la mà a tots els jugadors i marxo mig plorant a classe sense saber encara per què Xavi va posar Valde de central. I perdó que en aquesta també hi ha una opció D. Soc jugador de futbol, sí, però marinet xivato. Més. Vaig corrents a la professora que fuma educadors negre i li reclamo unes mans no pitades i una falta claríssima a la frontal. Després marxo renegant als lavabos per netejar-me els xurratons de la cara mentre recalco les jugades claus del partit amb el company de confiança de la classe. Si és petit, em quedo amb la A. Vale. Rebentar-li el cap. Sí. Vale, llavors, el que ha arribat a ser jugador professional triar l'A, jo també hagués triat l'A,
Però t'haig de dir que de petit sí que hagués triat la A, ara no triaria la A. No, però de petit. De petit seria la A claríssimament. M'agrada. Sí, buscar segada, buscar genoll. Jo també. Sí. Jo també. És que aquells patis, mare meva. 100%. Futbol serri, Segona situació, primers passos en el futbol formatiu, vale? En els grans clubs. No, és que ningú de nosaltres ha jugat mai, perquè som uns mindundis. Els meus pares m'han criat com toca. Sé que falta molt de camí per fer, treballo i treballaré cada dia per ser millor jugador i aprofitaré aquesta oportunitat per donar el millor de mi. Opció B, loco, soc jugador del Barça, demà tinc hora al peluquero dominicano per tenir-me el cabell d'arròs pollito i fer-me una arracada a la part posterior d'aquell mateix local. El meu pare ja diu que sóc el nou Messi i ha rehipotecat la casa ensenyant al banc 4 vídeos meus. O opció C, la veritat és que a mi això del futbol me la suda, jo vull jugar amb els meus amics, però per mi el meu pare m'ha dit... Però per fi el meu pare m'ha dit que està orgullós de mi, així que seguiré amb aquesta merda de món que és el futbol. Ai, tio, és boníssima aquesta última també. A veure, jo crec que ets molt petit per la A, però sí que tiraria més per la A. Vale, si tus pares n'entenc tu, no? Molt bé, sí. Jo crec que t'has deixat un apunt important. Jo hagués tirat per la... Jo hagués escollit la C, la veritat. T'has deixat un apunt important, que és que el mateix joc que et feien el peinao i et posaven el pendiente, perdó. Te ficava llavis. No, per 5 pavos et feien el degradado i el pendiente, tio. Era el pack, ¿no? Era el pack, tio, era un pack futbolista. 5 euros, venga, toma, tio, estàs servido ja. Era un puntasso, això. No sé si estem a època d'institut, no sé si en el teu institut fèieu les jornades esportives típiques de cada any, vale? Nosaltres les fèiem a Sant Jordi, no sé si tu també, però bueno, això. Típiques jornades esportives, vale? Opció A, com a bon espalda plateada, vull ser el màxim golejador del torneig, entre cometes torneig, per poder dir que aquí la polla gorda és la meva i que tots els altres són tots uns putos subnormals que no saben ni tocar la pilota. Opció B, això de les jornades esportives és un perill pel meu futur professional, una lesió ara sèria seria una gran putada, així que em quedo a les grades animant els companys i aprofito per repassar alguna assignatura traçada. O sé que bon mirar a l'institut i a les seves jornades de merda, em quedo a casa per estar tot el dia fumant porros, truco al meu col·lega i ens viciem al Call of Duty i al FIFA fins a acabar amb les pupil·les com molts descorxats a la descorxada. Lo ha dit, com has ficat aquí? T'haig de dir que el club no em deixava fer les jornades esportives. Aleshores et faria un mix de dos que has dit. Et faria el mix de... dir que són uns matats i els matats són per anar a jugar allà. Sí, des de la grada. Des de la grada jo els diria, són uns matats per jugar això. Si fossis algú estaries aquí, no? Jo feia aquesta, saps? Ha sigut molt bona aquesta. Ni puta idea. Ja, Lluc. Vale, i per acabar ja i deixar amb el Lluc, estàs de festa amb 18-22 anys, ficaré el local que et doni la puta gana, vale? Opció A, vaig a treure el cap típidament una o dues copes, no gaire més. Això sí, no puc parar de parlar de futbol, recordant gols fets, inventant-me uns quants més i nombrant futurs Golden Boys que ni sa puta mare coneix. Opció B, joder, vull arribar a l'elit del futbol, no puc estar per aquestes merdes i ser un milaurista panxut, millor vaig cap a casa, sopo algú bo sopo algú bo i sa, miro què tal van les criptos i em mato a Barpis fins que acabi el vídeo de The Best Moments of Football que sona de fons. O opció C i última, per l'edat que tinc soc mig puto ric i mig famós, aprofito els 4 contactes que tinc per pillar la VIP del local de moda de la ciutat, només entrar putivuelta de torn i convido a 4 rondes de xupitos a tots els grups de pibes del voltant per més tard acabar agafant la barra que separa els rics dels leprosos, buscant un forat així, mirant així com, saps? Com aquell amb l'escopeta, buscant un forat on fotre aquella nit, remarcant la teva heterobasi o patriarcal actitud. Joder. La 3. Jo triaria la C, la veritat. Si fos el meu cas, si fos la meva vida, seria la C. Jo cada dia. Home, jo tiraria... De les 3 tiraria una mica més cap a la C. Vale. Però sé que tinc el cap per baixar-li el to. Vale.
En plan, no li dius puto leprós a ningú, no? No. Només amb la mirada. Només amb l'apariència del Gidic. Bueno, doncs fins aquí jo he arribat. Molt bé, també, doncs no sé per què no he arribat a jugar a futbol professional, la veritat. Els porros, simplement per la dels porros, tio. No, tio, és perquè no sabia donar-li amb l'esquerra, tio. Ei, hòstia. Hòstia puta. Hòstia, m'has deixat en blanc ara, ha sigut com un abans i un després del programa de dir i per on anàvem, saps? Bueno, ara toca la secció del Lluc, ja. Sí, hòstia, no. Tens 16 minuts i 20 segons, Lluc. Bueno, després hem d'allargar algú després, no passa res tampoc. Bueno, la meva és una secció, però que forma part de la tertúlia mateixa, perquè són preguntes bateria i alguna dinàmica de joc, que ja que ens agraden els jocs, la fotrem també. La primera pregunta és quin és millor anime? Son Goku o Naruto? Compte. Dragon Ball, però de calle. Ets un puto matat de merda. Té tota la raó del món i qui digui el contrari no sap el que parla. Pots seguir. Un anime que necessita reviure 500 cops, tio, el seu professor que tingui alguna de sentit, tio. Tio, reneixes? Et millores a tu mateix. Els guerrers de l'espai ho feien. Vale, perfecte. Segur res, tio. I a més ara Naruto està en català, que és l'únic que el feia que no estigués al nivell. I el doblatge no val ni la meitat que el de Bola de Drac. Ja, això és veritat. Heroi de Marvel preferit. Deadpool. La de blau, no? Has de tenir algú que digui... Com es diu? La de blau. L'Electra? Hi ha 2 opcions i mitja bones, la resta són dolentes, jo només et dic això. Però... clar, jo sabeu que sóc una miqueta friki, aleshores et tiraria a cosa diferent al que farà tothom. I jo me'n vaig a la part de diferent i et tiraria per... Iron Fist, Luke Cage... Bueno, vale, va, sí, se't compra. M'agrada molt aquesta secció. Està guai. No m'esperava, la veritat, per res. Són més darks, són més l'heroi tormentat... Sí, són una miqueta més normals. Sí, correcte. I aquesta... Mola, m'ha sorprès la resposta. M'has de deixar el llibre de Marvel, tio, algun dia. Què vas pensar quan ens vas veure arribar a mi al Pol el dia del Lech Poznan a les 11 més borratxos que l'Àlex Pastor com va mossegar un mosso durant el confinament mentre tu estaves fent un modo carrera a la NBA 2K de la Play 5? Home, sincerament em vaig sorprendre. Em vaig sorprendre quan em vaig despertar i no us vaig veure. Va ser un moment de dir hauré d'anar a buscar-los a algun lloc que estan perduts? Al final sí que els policies se'ls han dut de veritat? Sí, clar. Què portaven aquest cop? Però la veritat és que quan us vaig veure entrar i sobretot amb el cafè a la mà va ser un orgull. Home, és que ens va dir molt que sortim sin la festa. Vas pensar en algun moment els diners no donen la felicitat? Home, evidentment. En aquestes nits no calen diners. Passa que pensar-ho 5 cops a l'any tampoc està bé, t'ho pots permetre. Sí. Si ja dius que pringados, va estar bé. Guai. Quin percentatge t'hauries d'endur pels gols de Dobic al Girona? Home, mínim un 5%. 5%, hòstia. Un 5% mínim. Sí. Home, això de fer el primer contacte sí, no? Estaria bé que em donessin alguna cosa. Com va anar això per això? El Xavi et va demanar que feia el tema? El Pere volia el número de... Pere Guardiola? Pere Guardiola volia el telèfon i és l'exagent i li va demanar al Xavi, que és l'agent d'ara, i li vaig donar i vaig parlar amb Dobic i li vaig dir, mira, que passa això i em va dir sí, i em va donar el telèfon i a partir d'allà van començar a parlar. Sí, havia parlat ja amb el Tsigankov Sí, em va dir, quan jo vaig parlar amb ell li vaig dir, mira, i això, em va dir, sí, també m'acaba de dir el Tsigankov i li vaig dir, mira, si t'ho diem dos ja és per alguna cosa. Però sí, tot va venir d'allà. Estaríem dient que ara mateix s'està obrint una petita porta a que vingui Dobic com a convidat del programa? Dobic no és el pobre... Tinc dubtes de que us pugueu comunicar molt bé ara. Sí, no? Perquè no crec que porti gaire bé l'espanyol català.
No. Si heu fet classes d'anglès, podeu intentar-ho. Sí, però de cara als pocs que ens escolten, potser fer el programa mig en català, mig en espanyol, mig en anglès, és una mica estrany. De 60 anys cap amunt que parlen l'espanyol de soslaio, saps? Aleshores, jo m'esperaria la temporada següent. Ens esperem que guanyin la Lliga i després ja el truquem. Fantàstic. Però va fer gràcia just passar tu pel Denipro, que coincidíssiu amb ell, i ja em vas dir que entrenant el tio... Sí. Una bèstia, no? Se li veien ja... Sí, molt... Foli lluc, que si no queda sense temps, tio. Vale, dir que al final els humans tots tenim les mateixes ganes de juerga. Què és el que, sense dir noms ni persones ni res, què és el que has vist tu més heavy a nivell de projecte X, d'algun equip, d'alguna història? I si vols dir noms i tal, també pots. Sembla... A veure, sincerament he vist qualsevol cosa. Ja, és clar, és que... cosa que vol dir algú... Quan tu agafes una discoteca i la tanques per un X gent, tu pensa que allà dins ningú sap res. Què passa ja? Aleshores... Hi ha molta droga en el món del futbol, entre futbolistes? Hi ha zoofília? Hi ha de tot... I de res. Hi ha de tot, com a tot arreu, però, clar, tothom sap quan ha de fer les coses i quan no. Que això és lo important. Hi ha gent que deu pagar professionals químics, metges, que els digui exactament, mira, aquesta dosis aquí, a quan... Bueno, clar, has de saber cada cosa el que fa i quan dura o tot. Va, vaig picadet. Millor jugador amb el que has jugat? Millor jugador amb el que he jugat? Jo et diria Ever Banega. Sí, Hosti, molt top, Millor que Rodrigo, Sí. Ojo Banega, molt top, I en contra? El borratxo també. En contra? El que em va fotre més jugar contra ell va ser Zambo Anguissa amb el Villarreal, que està al Nàpols ara. Sí, que és mig centre. Sí, va jugar de 6 i jo estava de 10 i era un fill de puta. No? Jugador preferit en l'actualitat o jugador referent teu? Que digues amb el que et fixes? Home, jo amb el que em fixava més era Fernando Torres. Sí, És amb el que sempre, quan era petit i sobretot quan estava a Premier, tot el dia mirava Torres. Com vas viure el pique Fernando Torres Arbeloa a les banquetes? Home, sí que tirava més Torres. El Torres enganxava Arbeloa i el deixa paralític. Estaríem d'acord que tots desitjàvem que Torres l'agafés per banda, no? Fent-li una reducció d'UFC, en plan... Un mataleón, no? Quina gràcia hagués fet. Perdó, continua. La guillotina. Quin partit t'hagués agradat jugar a la vida? No és que t'hagués, t'agradaria jugar a la vida, un partit. Home, sí que m'agradaria jugar una final. A veure, he jugat a la final de la Supercopa, però un partit de final d'alguna competició... A l'ambient de final, això és el que m'agradaria. Hem de buscar un familiar llunyà per no nacionalitzar-te a algun país d'aquests, tio. Si dic la veritat ho he mirat, però no... Algun, jo què sé, Luxemburg o alguna cosa així, algun avi exiliat... No, jo si puc me'n vaig a Andorra a jugar. Jo aniria a Andorra a jugar. Amb qui sigui. Però clar, és com la San Marino, saps? Bueno, però jugues contra tots. A la classificació ja et toquen els bons. Ja, sí. Què més? Quin jugador amb el que has jugat portaries al Lègia? Quin jugador amb el que he jugat? Jesús Imaz. L'Imaz, Sí. Quina lliga t'atrau actualment i per què? Quina lliga d'ara, de les que veus tu, hòstia, m'atrau aquesta lliga per X motiu, Home, m'agrada molt NBA, NFL i tot això, i sí que Estats Units em tira. MLS... Sí, MLS em tira. Home, és que té rotllo, realment, És que a mi m'agrada molt tot això del show i així, m'agrada. Com tenen els americans l'esport, no? Sí. No entrarem en el tema que NBA va en barrena cap avall, però... Una pel·lícula top per tu, la que tu diries... Origen. Molt bona. DiCaprio. Música que escoltes ara, així en general? Home, sí que em varia molt abans de partit i el que escolto al dia a dia. El dia de partit sí que he fot un mix de techno reggaeton
però sí que durant el dia a dia canvia bastant. Sí, més general, més sí, urbà. Miley Cyrus m'agrada molt, també Drake m'agrada bastant, però sí que li fot un mix bastant curiós. Guai. Lloc per viatjar, o plan de viatge, plan de vacances. I com diguis Varsòvia, et dic jo que no, Bueno, si em diu afters de Varsòvia, això ja us ho haig de preguntar a vosaltres. Ja em passarem planning. Es pot parlar, no? Però sí que tinc 2 viatges que sí que vull fer, que un és Madagascar, Uau. i l'altre és anar... Move it. Sí, a veure si em trobo algun pingüino de la peli, estaria bé. I també vull anar als parcs d'Orlando, de Disney i tot això. Aquí hi ha molts pingüinos també, Sí. Si et posa a buscar... Sí. Joc de taula preferit? Risk. Risk, Uau. Sempre perdo, tio. Més 1. Joc de play preferit? Spider-Man 1. Spider-Man 1, Ara estic amb el 2, però l'1... És top. Sí. És que no jugo aquest joc. Que tenen a jugar aquestes coses, no? Tens algun e-sport que t'agradi veure? Algun dels e-sports que hi ha? League of Legends, Counter-Strike... Sí, no veig ningú tot, però sí que intento... Sobretot els que jo jugo una miqueta. Però, per exemple, al League of Legends no hi jugo, però sí que el veig. El Manu és amic meu, és bo i m'ha enganxat una miqueta això. Però sí que intento mirar els que jo jugo una miqueta. I ara aquí va la controvèrsia. Creus que algun dels esports que ja pot ser considerat inclús com un esport? Acabarà sent-ho segur, 100%. El que passa que li queden 4 o 5 anys segurs. Perquè crec que la gent encara ha d'acabar d'entendre que això no és per passar l'estona, sinó que no és fàcil. Exacte. Aquí és que aquí ja tinc dos companys. La que l'han mirat de en cap moment he dit que no sigui fàcil, o sigui, en cap moment he dit que sigui fàcil, perdó. Però sempre has dit que no és un esport. Que no és un esport. Ho has dit. No, que sigui fàcil. Però aleshores et diré una cosa, els escacs per tu són un esport? No. És un esport. Ja, però per mi no ho són ni els escacs ni el... Però tu estàs exercitant el teu cervell. Sí. Aleshores... I un escriptor també. I un escriptor no està fent esport. I un que fuma porros també ho fa, Un escriptor no està competint contra ningú. Clar. Hi ha porros que et fas uns 6 papers i és un espectacle veure el dia, saps? Que diuen, no, està competint contra els ganes de suïcidar-se que deu tenir, tio. És el que volia que diguessis, Sí, em callo la boca. Has de competir contra algú. No, tu acabes de firmar la teva sentència a haver de tornar a venir a aquest programa, tu mateix, perquè haurà un altre dia hauràs de venir tota l'hora a parlar d'això, saps? L'any que ve estic aquí, no et preocupis. Però si vols fem 4 minuts, dius? 4 minuts. Doncs jo crec que podem fer el Bad People. Aquí ve la minuseccioneta dintre d'Anceps, hi ha un joc que es diu Bad People, que bàsicament és qui seria més probable que fes alguna cosa. Aquí hem pagat 5 situacions de que tu has de dir a veure qui seria més probable que faria. Ja t'hem posat el gremi, diguéssim, del que tu hagis de triar. Dels teus entrenadors, dels que has tingut, quin seria el més probable, que ja potser ja l'hem endevinat abans, quin seria el més probable que un dia obrissis la porta del seu despatx i te'l trobessis fotent-se una reia de coca? Sí, crec que ja hem dit que T. Benet estaria a top. T. Benet, tio, i amb alguna prostituta per allà d'or. Bueno, és igual. Dels teus grups d'amics, qui seria el més probable que et truqués a les 2 de la matinada d'un dimarts des de la Garjola? Marte, ayúdame, que sácame de aquí. La fianza que ya ha subido. Te lo juro que no iba borracho. Jo crec que seria Sara. Sara de l'Estal. Sí? Sí. Sí, Hòsties, no? Jo crec que sí. És la que més produccions té. Sara Estal, ja li vaig dir que si volia... Però tampoc diu cognoms, saps? No, si ella estaria aquí dient que sí. Esa soy yo. La pregunta no la... Sí. Però, òbviament, no acabarà la Garjola, però és en un... Bueno. Sara, si vols desmentir-ho, has de venir al programa, que ja t'ho vaig dir. Està convidada, també. Home, i la... Més, va, següent. Dels companys actuals del Legia,
Hòstia. És bona aquesta, cuidado. Va, aquí és on s'acaba el programa. Dels companys actuals del Lègia, quin és el més probable que l'expulsin i acabi a la grada amb els ultres animant bengala en mà? Bueno, aviam, Josué, però Sí? és de molta diferència de la resta. Sí? Sí. Doncs el millor sortirà els dos al mateix. El següent, dels companys actuals del Lègia mateix, quin seria el més probable que li fotés la nòvia a algú de l'equip? Segueixo amb el mateix nom. Grande Josué! Josué, tu també estàs invitado, tio. És que és el millor en tot, aquest tio. I l'última, de la família, no? Qui seria el més probable que saltés amb pilotes al camp del Lègia amb una barretina i un mitjó d'estrada a moda de funda dels ous? Et podria dir que si no hi jugués seria jo, però si no, jo crec que tu series el següent. Sí, jo podria saltar. Tu podries ser perfectament i si no podem posar en Gian com a tercer. En Gian, sí. Però fent pasitos de baile així... Sí. Però jo crec que sí, que és tu i Gian seríeu els dos. Vale. Fem el tallar, em queden tres preguntetes. Tens un minut? Sí. 1 minut i 11 segons. No, però fem el tall ja... Sí, no? Fem un tall extra i finiquitant, no? Vale. Per no patir-ho, no? Temps de descompte. Sisplau, Lluc, continua. Seguim amb l'última part de les preguntes. Quin és l'outfit que encara no has provat i que tens al cap? Tens alguna cosa així... per la gala de final de temporada... No el tinc agafat, però sí que vaig buscant idees. Sí, Cap on t'estem tirant? Cap als brillis, cap als kimonos? Veus? Sí, això d'algun així estil japonès sí que estic buscant de trobar-ne algun així d'aquests llargs. Guai. Però sí, ja saps que a mi tot el que té colors és diferent. Haig de provar-lo. Mola. Beguda de festa preferida? Et diria que el vi blanc. Vi blanc, De festa, Vi blanc, de festa? Però la festa pot començar sopant, per tant, sí. Vale, te la compro. Està fent pel currículum perquè si hi ha algun director esportiu aquí no es pensi que... No, a veure, si vols que et digui el roncola te'l dic, Bueno, ja que ho dius. Vale, fem un minijoc ràpid en jugadors. Et diré 5 jugadors i m'has de dir si estan al seu prime, si encara no o si ja ha passat. Vale. Primer, Lewandowski. Ha passat. Passat, ja et vindrà a televisió polaca a fotre 4 hòsties, Pues és la veritat. Bellingham. Bellingham... És que és difícil. És complicat. És d'apostar, si el context ara serà el tal o... No, jo diria que encara no està. Ja. Isco. Clar, és que aquest... És que el cabron és un... Ha passat. Ha passat, no? Sí. Com el Supermàlaga. Stephen Curry. Ha passat. Sí. Passat. Completament d'acord. Sí. Marc Gual. Tio, Marc, tio. A veure... Vota a tu favor, tio, vota a tu favor, coño. Fer una cosa igual que vaig fer l'any passat no és fàcil, A veure, jo crec que sí que tinc molt de temps per millorar-ho. Jo crec que sí. Jo recordo el prime de Duric, tio, és amb 35 anys, jo amb 36. Correcte. Sí. No, jo crec que ha d'arribar. Pensa que hi ha gent que et podria pagar i també ens podria estar escoltant, que segurament no, però potser sí, i que els agradarà saber que encara et queda molt de futbol per donar, tio. Sí, però clar, si vaig així de xulo també dirà, hòstia, un xulo no el vull, saps? Haig de buscar el nivell mig. Això també és veritat. S'ha de contentar tothom, sempre. Et compro l'argument, el compro. Vale. Les últimes dos. Desig esportiu pel 2024. Desig esportiu, guanyar un títol gran. Un títol, o Copa o Lliga, o Conference. Si veieu Conference. Bueno, això ja us convido el que vulgueu. Heu pactat el bonus ja per passar a Conference o encara no ho heu pactat? No, ara hem de pactar per passar aquesta ronda. Ja. Els altres sí que els tenim ja fets. Teniu sindicat de jugadors? Sí. No és que hi hagi un sindicat, però els capitans són els que parlen amb el club i d'això. Clar, els capitans parlen amb tots els jugadors, diem lo nostre i li diem al club diu, vale, són intermediaris, et diuen menys i nosaltres diem, no, nosaltres aquí, i aleshores acabes en un punt intermig. Vale. Però sempre va com un tant per cent del que guanya el club. Per exemple, per passar els grups el club ha guanyat
1,2 milions. Aleshores nosaltres diem, mira, nosaltres creiem que hem de guanyar tant per cent, i sempre els jugadors acabes amb un tant per cent. Després tu a dintre de l'equip te reparteixes com tu vulguis. Si li vols donar X als entrenadors, als fisios, a l'staff, el que sigui, els que juguen més, els que juguen menys, això ja va segons cada equip i com és la plantilla i tal. Home, és que si no és així, saps? Si fos parts igual seríem anant de... Clar, que no juega. El hijo puta que no juega està aquí regalado, saps? Jo aquí partint-nos el genoll a un camp a puto Bòsnia, tio, amb tot de bons i els locos tirant-nos bengales, saps? I el cabron anant de la banqueta amb de jugueu, saps? Ja vindrà d'aquí. I res, per acabar, com que estem segurs que el fet de venir aquí et donarà sort per la segona volta, vull dir que els enxufaràs, si podies marcar més gols aquesta Villar, però no és que no n'hagis marcat, n'has fotut, i assistències també, però que el venir aquí, a més, el Costas, com es diu? Costas Runyac, tio. Vaja, no notes. Notarà tal pressió mediàtica aquí a Espanya que al final no se li acudirà cap dia més no ficar-te de titular. Buscàvem aquí una celebració per algun gol dedicada una mica a aquesta trobada d'avui. I jo buscant, vaig dir, hòstia, què se li pot així relacionat entre algú d'anime i algú tal, i vaig buscar l'any que vas néixer, quin any xinès, o sigui, saps que sempre va un animal representat, i vaig dir, hòstia, és que el 96 és l'any de la rata, i vaig dir, hòstia, vaya mala sort. Però què passa? Que la rata, en l'argot asiàtic... És molt bon... Exacte, es considera com un protector, un atractor de prosperitat material. Sí, símbol d'abundància. Més prosperitat material d'aquesta família no la trec gaire gent que tu. És el primer dels animals que apareixen al zodíac xinès, està associat a la riquesa, intel·ligència, carisma i ordre. Vale. I al contrari que en Occident s'acostuma a classificar la rata amb connotacions negatives, aquí se li han fet temples, inclús qui era el mestre de les tortugues xines. Les tortugues xines, les tortugues xines. Vale. Aquí, relacionat amb Naruto i amb el món japonès, ja les tècniques a Naruto es fan fent gestos amb les mans, que cada gest significa, com aquí tens, no? Aquí l'ocell, aquí hi ha el de la rata. Intenta que no em trenqui el... Exacte, és simplement fent així. Amb els dos dits i l'agafo. Una mà com fent el número 2 i l'altra fent així. Sí, és fàcil aquest. De totes les locures que fan, aquest és accessible. Ja està a aquesta altura. Saps això? Més, si algú li expliques això ja té el nivell de profunditat. Però mà esquerra, dreta, alguna en concret o no? Aquí ho fan... Dreta així, em sembla. Aquí em sembla que ho fan com si fos al revés? Ah, doncs no, perdona. Si assumeixes que aquesta foto és mirant a la persona, és la mà... És a dir, la mà esquerra és així fent el 2. Sí, però el que et sigui més còmode. Sí, al final tampoc... A veure... Això te'n recordis en el moment. Això arribo. Em sembla que és mà dreta fent això i mà esquerra. Clar, que deia. Sí. Me quadra. Esperem que a Polònia no sigui cap gest d'insult cap a ningú, perquè no sé com els italians, saps què fas amb algú i dius amb cuidao, Sacant les antorxes. Mira, ja només són d'ultradreta, no? Tampoc. No crec que això no és un símbol per ells. Que faci per l'esquerra, no? En algun moment. Mentre no faci un símbol comunista o... No podem estar content. Doncs fins aquí la secció picadeta. Picadíssima, però... No, cal aplaudir. Ja està, ens hem de despedir ja, Sí, no ens podem allargar gaire més, però tenim una persona aquí esperant per marxar també, saps? Com cada setmana. I que portem molt de rato de programa. Sí, correcte. Sí. Tens alguna queixa abans de marxar, Marc? Sobre el programa en si, de dir, hòstia, això m'ha tocat els collons, saps? No, la veritat que esperava menys ordre en el programa, sincerament. Ah, sí? Ah, joder. I la veritat que molt bé, i m'agrada perquè són coses diferents. Quan et fan entrevistes que tot és el mateix, és una merda. I que sigui distret i diferent m'agrada. És a dir, que podia fer totes les entrevistes que vulguis d'aquest tipus perquè són més amenes, no? Més divertidetes. Sí, no estàs parlant amb un que vol treure't alguna cosa, sinó que si estem a parlar, anem a fer unes risses, sí. Això és el que m'agrada.
Nosaltres encantats, perquè al final la nostra primera premissa quan ve algun convidat és això, que almenys no us avorriu quan veniu, així. Bàsicament. Encantadíssims. Jo quedo amb la idea, en plan, hòstia, queda com moltes coses, saps, molts temes per tractar, per això cada passant a cada convidat, però perquè parlem de coses interessants. Amb algú que ha passat tanta història, sempre et queda la idea de... Sempre, quan ve algun convidat, sempre jo, per cabron i perquè sóc així, us fico en la tessitura de que ens heu d'ajudar a portar algú del vostre entorn o algú que digueu en plan d'entrevisteu aquesta persona que segur que us donarà un joc que flipes. Llavors jo des d'aquí ja t'ho transmeto a tu. Fes tu com vulguis, si no ho fas tampoc ningú et dirà res, saps? Però... Si li vols donar un parell de voltes, hòstia, doncs potser aquest tio el podria portar, i fer-nos com de contact per poder ficar-nos en contacte també i tal, doncs de puta mare, i si no, doncs ja l'any que ve et truquem un altre cop a tu i les tornes de passar putes tu, llavors... Tu mateix. I tranquil que no ho has de pensar, vull dir... No, ja... Això ja ho parlarem. Parlarem amb algú, a veure si enganyo algú, sí. Algú puc enganyar, jo crec. Enganyar-lo l'has d'enganyar segur per de l'entorn, Badalona... Sí, correcte. Aquí algú trobo per enganyar segur. Una vella glòria del Badalona estaria molt guai, Cuidado, Saps d'aquests que són en el club amb l'endà... Porta'm un pare, cabron. Però aquest sí, no, però... Si vols del Badalona, a veure, no és top 1, però el Badalona... Mític Badalona, saps? El meu pare és mític del Badalona. Pues ja està, ja el tenim. Sí, però ja que tenim el mar aquí, que aprofitem i que ens porti la Mapileón, saps? Bueno, sí, a veure, sí. Si portes la Mapileón, tio, et vaig a veure, jo què sé, et vaig a veure a Conference jugant a Polònia, tio. Jo aquí m'he calentat, però perquè sé que són amics, però jo què sé, l'Álvaro Vázquez havia un poll... No, ja has dit el Mapileón. L'Álvaro Vázquez a tomar pel cul. No ens treguis el somni ara, No val això, Aquí està. Aquí en plan de... Sí. Correcte. I ara, no. Te jodas. Bueno, ja està, tothom ha sentit com el Marc es comprometia 100% a portar la Mati. Lluc, Pol, moltes gràcies per venir com cada setmana i especialment Marc perquè ets l'exponent que varia avui. Moltes gràcies per venir. I a tots els que ens escolteu, fins la setmana que ve. Bé, fins la setmana que ve o l'altra, perquè ja, sí, bon Nadal, bon fi d'any, bon de tot, tu. Tornem la setmana del 7, no? Estudieu i no us foteu drogues, vale? I folleu molt. Moltes gràcies per escoltar-nos.